Miren, fins a on a mi m'arriba el coneixement, aquest és el poder legislatiu. I jo, amb tots els respectes, amb este govern al que dona el sustento, no hi hauria govern si no haguera passat per ací. No hi hauria Consell Jurídic Consultiu si no passa per ací. No estarien aquestes persones si no hagueren passat per una llei que correspon a este poder legislatiu. I no hi hauria Estatut d'Autonomia ni marc que garantira que hi hagueren institucions estatutàries si no passen per ací. Ja està bé de menysprear la labor i el poder que tenim ací per a plantejar quines reformes són les necessàries. Vostès les plantejaren en el seu dia i saben per què les plantejaren? Bàsicament per dues coses. Deien que volien passar de 6 a 5 consellers perquè s'estima apropiada per a compatibilitzar el recorte de gastos, és a dir, vostès plantejaren una modificació simplement per a retallar despeses. Ja me diran vostès què garantistes són i què proteccionistes de que les lleis que portem a terme, ja siga el govern o ja siga les Corts o ja siguin les consultes que poden fer el jurídic consultiu foren garantistes, retallant els seus membres. I per a una altra cosa, deien, i per a complir la llei d'igualtat, però no se pensen que la representació igualitària i paritària entre els membres del Consell Jurídic Consultiu, no. Mencionaven la llei d'igualtat per a dir, para que respete el uso de un lenguaje no sexista en els projectes de llei. A vostès els importava la llei d'igualtat no per a tindre presència de dones en el Consell Jurídic Consultiu, sinó per a que el marc legal que ells analitzaren utilitzara un llenguatge no sexista. Analitzat per homes, cuidao, perquè les dones vostès mai li han garantit presència en el jurídic consultiu. Per tant, aquesta llei és molt diferent a la que vostès plantejaren, molt diferent. Dirà vostè, és un error com una casa vindre sense un consens? Vostès ho plantegen aixina. I podríem haver fet una cosa. No, no, és que és molt més ambiciós, que és precisament el que nosaltres li demanàvem en les esmenes que feren en el seu dia. És molt més ambiciós per afrontar els reptes de canvis que necessita el Consell Jurídic Consultiu. I podríem haver optat per dues coses, tancar-nos en uns despatxos, intentar arribar a acord i plantejar-lo, o fer-ho a llum i taquígrafo, que quede registrat en els diaris de sessions i en els vídeos les postures, i si som capaços d'arribar a un acord o no, nosaltres estem disposats. Si vostè diu, diga en què no està d'acord, no estic d'acord en el mandat. Nosaltres plantejàvem 5 anys i una possible renovació d'uns altres 5 anys. Vostès plantegen 6? Podem intentar arribar a un acord? Jo no crec que perquè vostè diga 6 i jo en el seu moment plantejara 10, estem ja a anys llum de poder reformar definitivament el Consell Jurídic Consultiu. Precisament perquè crec que hi ha coses que se plantegen en aquesta reforma que han de posar-nos d'acord, que s'han de posar en valor per damunt de qui elegís, de com són elegits, de quants anys van ser elegits i tots pensant en el nom, tots pensant en el nom, que és el que normalment li passa. Jo, només que per el fet de garantir la presència sí o sí de les dones en el Consell Jurídic Consultiu, el meu grup parlamentari va dir que sí a esta proposta per a tramitar una reforma que crec que ens hauria d'unir a tots. Gràcies. Gràcies, senyora Moyano.